La inspiració d'aquest plat d'enguany, de la filla de la patata, ha estat que havíem d'aprofitar el que ningú vol. Vale? I és una manera d'aquest patató que hem fet, és un patató que és que ningú sol aprofitar, que és la nostra empresa, mos queda aquest patató a dins les cintes i l'únic que feim és recollir-lo i el mimam que hem fet. L'hem fregit en dues coccions i després hem fet un sofregit de verdures des del hort de la pobla, de tots els nostres amics pagesos i una bona salsa d'ufa baguera. I després amb un cruixent de soja i un pot de pa.